Som-hi, ara sí, que arribats a aquestes alçades del programa, quan són en punt 4:05 de la tarda, és moment de donar pas al nostre primer convidat d'avui. Es tracta, tal com els hem avançat al sumari de tot just fa una estona, del candidat del PSC a l'alcaldia de Tarragona. Rubén Viñuales ens acompanya just 24 hores després que els socialistes comencessin a ensenyar les cartes de cara a les eleccions municipals de l'any que ve. De fet, en un esmorzar amb la premsa, tal com ahir ja els vam avançar, la formació es va comprometre a millorar la seguretat, a apostar clarament per l'activitat creuerista, que altres formacions com la CUP qüestionen. I també es va oferir a Esquerra Republicana a pactar els pressupostos sempre que els anticapitalistes no formin part de la negociació. Rubén Viñuales, als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt bona tarda i benvingut al carrer Major de les ràdios de la xarxa, al territori. Molt bona tarda. Com està, déu-n'hi-do, del munt de titulars que va deixar caure en aquest esmorzar amb la premsa ahir? I a més vaig invitar a esmorzar els periodistes, que això també, vulguis o no, ja és un gran què, no? Bueno, vam intentar explicar bàsicament el que part, no?, del que volem fer, d'alguna de les grans línies mestres del que ha de ser el programa electoral, que volem més que un programa, un compromís, no, amb Tarragona, i és el que ens comprometem per tal de dur a terme quan governem la ciutat si tenim la confiança de la majoria de tarragonins i tarragonins. Escolti, anirem abans per no entrebancar-nos. La cursa electoral de cara al maig del 2023 és evident que ha començat i vostè, pel que sembla, es vol anticipar per dir la seva els pressupostos de l'any que ve com si hagués de gestionar aquests comptes. Bueno, hi ha un factor que és inamovible. Les eleccions són el 28 de maig del 2023. Si nosaltres som el partit que governa, doncs aquest pressupost, la meitat de l'any serà nostre, no? Com a mínim. I això és una obvietat que nosaltres tampoc podem ometre, no? I no ho fem. A part, a Tarragona està en pressupostos prorrogats. Això és la primera vegada que succeeix. És una mostra de que una manca d'un govern fort, estable, a Tarragona, doncs és un problema per poder portar a terme les polítiques necessàries per transformar la ciutat. I, com us deia, no escapa que aquest pressupost pot ser el nostre, no? Per tant, jo crec que és interessant poder parlar amb la primera força, no?, del ple de l'Ajuntament, que és el Partit Socialista. La bola de vidre no la tenim, però permeti'm que li pregunti si veu realment vostè com a batlle amb la vara el juny de l'any que ve? Malament aniria si no em veiés. Malament aniria. Òbviament nosaltres el que hem de fer és treballar i treballar i treballar, que és l'únic camí cap a resultats, i després buscar i tenir la confiança de la majoria de tarragonins i tarragonines. Però és innegable que nosaltres en veiem amb el millor equip, el millor projecte, i sí, òbviament, vaig a veure l'alcalde, si no, doncs malament aniria. Ha posat una condició molt clara per negociar els pressupostos. Vostè no vol la CUP a la negociació. Per què? Bueno, per mi al final els extrems sempre se toquen, no? Els extrems, si vas massa cap a l'esquerra o massa cap a la dreta, al final conflueixes. I la CUP és un partit que pensa i veu el món d'una manera que és absolutament respectable, però que no és gens coincident amb la visió que tenim nosaltres del món, no?, des de la socialdemocràcia. Per tant, crec que és lògic. El que a mi em faria patir com a ciutadà és si algú del PSC digués que li sembla meravellós el que diu la CUP. Això sí que em preocuparia, i molt, no? I això, òbviament, no passarà. La CUP és un partit que es diu antisistema, però que forma part intrínseca del sistema. Està governant amb Esquerra Republicana, gràcies a Esquerra Republicana està governant a Tarragona. Per tant, no em deixa de sorprendre que sempre vulguin anar contra el mateix sistema que els hi permet, no? Ser-hi. Pots intentar millorar el sistema, modificar-ho, el que tu vulguis, però dir que ets anti el mateix sistema del qual formes part i que et permet estar representant, en aquest cas, el govern de Tarragona, doncs a mi personalment em sorprèn. Quins altres condicionants posa a l'hora de negociar els comptes de l'Ajuntament per l'any que ve? Quines són les línies vermelles que per vostè no es poden travessar? Bueno, primer de tot que hi hagi una negociació sincera, no el que ha passat els últims anys. Nosaltres farem propostes per escrit, com vam fer l'any passat, i que l'únic que demanem és un exercici de responsabilitat, igual que fem nosaltres, no? De seure'ns i negociar, que no sigui un contracte d'adhesió, no? Com quan signes un contracte amb una empresa telefònica, no? Que ja t'ho donen tot escrit i tu només pots signar o no signar. No, això no és negociar, això és imposar. I a nosaltres no ens agrada
les imposicions, ens agrada el diàleg, la negociació i entre tots estic convençut que podem fer un bon pressupost que ha de ser l'eina per tal de transformar, com en deia Tarragona, la realitat, millorar la vida de la gent, que això, aquesta és l'única i exclusiva finalitat que ha de tenir la política. Senyor Viñuel, és una cosa és el que s'insinua davant dels micròfons, una altra el que realment s'acaba fent. Ha fet formalment ja aquesta proposta a Esquerra? Aquí pertoca, espera que li diguin alguna cosa als republicans després d'aquestes declaracions o d'aquestes insinuacions? Bueno, nosaltres el que diem als micros és el que volem portar a la pràctica. La resta seria enganyar. I nosaltres no hem vingut aquí a enganyar. Nosaltres el que esperem és que els que tenen els comptes són ells, no? Per tant, el que esperem és que, òbviament, quan ells vulguin iniciar aquesta formalització a tots els òrgans que hi ha a l'Ajuntament, que ens truquin, que ens diguin com és la situació econòmica, per nosaltres també fer una proposta realista i que no sigui, òbviament, cants de sirena, no? Però nosaltres tenim 10 punts que ja vam aportar l'any passat i que, per desgràcia, els podem tornar a presentar perquè no hi ha hagut cap tipus de variació, no? I esperem que ells, òbviament, primer manifestin aquesta voluntat de diàleg, que són els que estan actualment governant a Tarragona, i nosaltres encantats de poder parlar pel bé de la ciutat. La pilota és a la teulada d'Esquerra ara mateix? Ells són el govern i el que té l'obligació de formalitzar un pressupost sempre és el govern, no? És com si ara a nivell estatal li diguéssim que ha de ser Coalició Canària la que ens faci una proposta de pressupost. Pues no, hem de ser nosaltres, no? Des del PSOE. Pues el mateix aquí, òbviament, no? I nosaltres a parlar, a dialogar, a pensar en la ciutat, a pensar en promocionar econòmicament la ciutat, el turisme, el comerç, a pensar també en la seguretat, en la promoció del nostre patrimoni històric, en la modernització de l'administració local, que és un dels problemes seriosos que tenim aquí a casa nostra, que la burocràcia és massa lenta. Sempre dic que els romans no van marxar de Tarragona, que ara els tenim aquí amb la seva burocràcia i crec que tenim molt bons professionals a l'Ajuntament, però manca una reforma estructural que permeti tenir una eficiència molt superior a l'Ajuntament. Agilitzar la burocràcia, la paperassa, agilitzar l'administració en tots els àmbits, no només a Tarragona. Sí. Falta una altra cosa, sí. Si això al final s'acaba duent a la pràctica. En tot cas, correspon a l'executiu, però és que l'executiu el forma també la CUP i Junts. Amb Esquerra. Si al final vostès entren a negociar és que tornarem a patir a les portes de sotmetre a votació del ple de la corporació uns comptes, algun daltabaix en el si del govern. Governar amb la CUP no sol donar bons resultats. Això és una dada empírica, no? Nosaltres no tenim cap intenció de no ho fem per tal a veure si trenquen o no trenquen, m'és igual. El que vull és un bon pressupost. Ja està. El que no volem és un pressupost prorrogat en una situació com la que tenim, on hi ha uns increments de molts tipus, des del tema de l'IPC, que afectarà el capítol 1, des del tema de l'energia, que a mi em preocupa i moltíssim i ens ha de preocupar a tots, com una de les fites a assolir entre tots, no? De que hem de pensar, nosaltres hem proposat una bateria de mesures per tal de tenir un estalvi energètic com generar aquesta empresa municipal i moltes d'altres, no? Però és que la factura de la llum de Tarragona pot ser milionària. Clar, davant de tot això, hem d'anar amb una fotografia fixa d'un pressupost del 2021. Crec que òbviament, això és una errada, no? I per mi el fàcil seria dir, escolti, no, mira, amb vostès no volem parlar res i amb vostès s'ha acabat. No, perquè crec que no seria responsable amb la ciutat i, per tant, nosaltres el que fem és ser responsables. Senyor Viñuales, vostè ja exposava que de cara al 2023 la ciutat ha d'evitar una nova situació de bloqueig com la que es troba ara. A què es refereix quan parla de bloqueig? Bueno, el problema que hi ha a Tarragona és que res avança. Res avança. Ells van dir el que farien, per exemple, els consells de districte. No els han fet. Van dir, per exemple, que farien el POM. Tampoc. No hi ha POM. Clar, no han aconseguit ni fer uns pressupostos. Clar, una situació on van començar a governar amb en Comú Podem, al final el fan fora, un se queda com no adscrit,
o trànsuga, digue-li com vulguis, no és feina meva aquesta. Fan entrar a Junts, que no hi ha ningú que sigui de Junts, que tots tres són independents, més la CUP, però no tenen majoria. Home, això no ajuda que les coses tirin endavant. Van paralitzar el tema de la Sabinosa, per exemple, quan estava tot ja un projecte de la Diputació que va votar el propi senyor Ricomà quan estava de diputat provincial i que va alabar i que va dir que era meravellós quan va ser aquell ple a la Diputació de Tarragona i quan entra l'alcalde a l'atura. Va dir, per exemple, que el planejament urbanístic ja no li agradava i va aturar fins i tot alguns dels planejaments que ara ens han demandat i ens reclamen fins a 12 milions d'euros en danys i perjudicis a l'Ajuntament. Home, si tot això no és bloqueig, doncs... Però això és, no sé. Això és bloqueig o és manca d'obra de govern? Ho dic perquè si fos manca d'obra de govern, això el jugaria a favor a la resta de formacions que concorren a les eleccions. Sí, però aquí al final... Mira, jo sóc advocat de professió. Jo com me guanyo la vida és advocat. Encara que jo faci política, jo no tinc la percepció de ser un polític professional. Jo no penso sempre en el que és més important per perpetuar-me o per aconseguir més vots. No, penso el que és correcte o no és correcte. El que és correcte és intentar ajudar que es desbloquegi tota la ciutat. En temes, per exemple, de llicències. I nosaltres no ens amaguem les cartes, no? Aquí a la màniga, no ho diem. Per exemple, hem dit la manera amb el COAT, per exemple, el Col·legi Oficial d'Arquitectes Tècnics, per tal de poder desencallar un munt de mora que hi ha amb el tema de les llicències d'obra, per exemple, no? No ens amaguem res. Ho podrien aplicar, si volen. Ho podrien aplicar. Igual amb les mesures de seguretat o amb les mesures de transició energètica. Jo no ho faig tot pensant, no, millor, quan pitjor, millor. No, això és un mal negoci. De veritat, és un mal negoci, no funciona mai. Lo important és ser propositiu, ser proactiu. Nosaltres mai critiquem sense una proposta alternativa. És vàlid, i és vàlid, senyor Viñuales, fer aquest judici precisament ara, en aquestes alçades del mandat. No sé si el bloqueig és d'ara, d'aquest mandat, o el bloqueig ja venia d'abans. En tot cas, recordem que pràcticament durant 2 anys gairebé tot ha estat condicionat per la pandèmia. Només a Tarragona. Les altres ciutats no han tingut pandèmia. Clar, és que a mi aquest argument, mirin, nosaltres hem votat a favor de tots els modificatius de crèdit durant la pandèmia. De tots, sense preguntar, només dient, vostè creu que és necessari? Votem a favor. Tots. La pandèmia ha succeït a totes les ciutats. Hi ha ciutats que han tirat endavant i Tarragona no ha tirat endavant. A més, és poc just dir que només ho diem ara, que és que el grup municipal no ha fet propostes durant aquests 3 anys? És que el grup municipal no ha sigut propositiu durant aquests 3 anys? O és que el grup municipal del PSC no ha dit, escolti, això no funciona durant aquests 3 anys? No, s'ha fet, i de manera responsable. Per tant, clar, ara que qualsevol cosa que diem s'entengui amb una tendència electoralista, doncs, bueno, tothom, no? Mira, els partits sempre estem de campanya. I el que li digui al contrari, l'enganya. Sempre estem de campanya, però és que és bo que estiguem de campanya. Estem treballant sempre, si estem de campanya, amb propostes, fent carrer, parlant amb gent que en sap molt més de nosaltres per aprendre i poder fer un bon programa, una bona proposta. Aquesta és la tasca del polític. I nosaltres ho hem fet, ho fem i ho farem. Quina fórmula té el PSC per desbloquejar Tarragona? No sé, per obrir la tabacalera o recuperar projectes pel Banc d'Espanya o la residencial, que des d'abans del 2019 es troben pràcticament com ara, o més agents de seguretat o formes de mobilitat alternatives? Doncs miri, anem un per un. Banc d'Espanya, ja hi havia una proposta. Rambla Science, una proposta que, a més, tenia fons FEDER, més de 2 milions d'euros. El que va passar és que van perdre aquests 2 milions d'euros al govern Ricomà. Una realitat i una obvietat. Teníem més de 2 milions assignats de fons europeus, que seria la vegada que Tarragona agafaria més diners o una de les vegades que més diners agafaria en fons. Per un altre costat, Tabacalera. Jo vaig ser claríssim amb Tabacalera. Jo volia que anés la ciutat de la justícia. Jo sóc advocat i el portaveu de justícia del PSC al Parlament de Catalunya. Sabia que era necessari, sabia que era una bona idea, sabia que era un bon lloc
per fer-ho. El que, a més, es podia fer de manera modular. No calgués que anés tot de cop. Podies portar els jutjats d'instrucció primer, fots uns milions d'euros, podies portar després els penals, etc. No? El que va passar, que algun dia el govern del senyor Rigomà hauria de donar explicacions, és que no van negociar-ho bé, no ho van gestionar bé i es va perdre. I es va perdre. I es va perdre una gran oportunitat, perquè la justícia és un servei públic. És un servei públic. Això que no s'oblidi mai, dona pau social, que una democràcia no és un tema baladí, no? Tema del preventori de la Sabinosa. Hi havia també un projecte, com li he dit abans, que va aprovar la Diputació, que és la titular, i només calia la llicència per part de l'Ajuntament. I la van aturar. La van aturar, aquesta és la realitat. Ho van aturar. I era simplement ni per un projecte en concret, era ampliar els usos compatibles per tal de dir quins usos no volem. Per exemple, un centre comercial. No ho volíem. No volíem un centre comercial. Però, clar, també ho van aturar ells. També ho van aturar ells. Ciutat residencial no és nostra. És de la Generalitat. És de la Generalitat de Catalunya. Jo sé el que m'agradaria a mi. Jo crec que es va fer amb un ús turístic i jo crec que hauria de tenir un ús turístic. És la meva opinió. Però el titular és la Generalitat de Catalunya. Que també hem de dir-li nosaltres a la Generalitat el que ha de fer? Jo li puc dir, però el que no m'assembla lícit és que, a més, ens carreguin, a més d'una inactivitat per part de la Generalitat, ens carreguin a nosaltres també amb la responsabilitat de dir-li a la Generalitat el que ha de fer. Un altre equipament que té la Generalitat és a l'antiga presó, on està actualment el centre obert, que passarà al nou centre obert que està a prop del Joan 23, diguem, no? Què farà la Generalitat amb allò? Ens ho tindrà també allà. Nosaltres ja havíem dit, unifiqui vostè totes les dependències de la Generalitat en aquell espai. Faci un edifici, faci el que vulgui, però unifiqui dependències en aquell espai. Aquesta és la recepta. Per al turisme, ho tenim claríssim. Primer, Tarragona... Ara en parlarem, ara en parlarem, perquè estem abordant molts assumptes tots d'una... Els has tret atacada. Tu, eh? Els has tret tu. Sí, li he tret jo. Però és que n'hi ha d'altres que els comentarem ara i que precisament s'inclouen en la Tarragona que volem. És un document que aquest dijous ha fet públic la coordinadora d'entitats de Tarragona i que recull totes les propostes ciutadanes per les eleccions municipals de 2023. Diu, és un projecte no electoral, insisteixen, que pretén impulsar la participació ciutadana en tots els diferents àmbits que comprèn el consistori. Què en sap? He estat a la presentació aquest matí. Hi he estat, ho he sentit, tinc el text, me l'he llegit sencer, hi ha bones propostes. Hi ha bones propostes. Nosaltres, la participació no només no ens espanta, sinó que ens agrada. Jo crec que és necessari. De fet, nosaltres mateixos hem fet un procés intern per a l'elaboració del programa i un procés extern, que es diu Tarragona Batega, on hem rebut centenars de propostes dels veïns i veïnes de Tarragona. No? Em sembla que el que ha fet avui la coordinadora d'entitat és una bona idea, és intentar ser proactiu en la política, no esperar que altres la facin per tu, no? I les propostes que han dit m'assemblen molt lògiques, no? I algunes que, òbviament, són pues, idees, no? O voluntats, desitjos que s'han de quantificar i s'han de pagar i ja sap vostè que la política és atendre demandes infinites amb recursos finits, no? Però això també és la tasca del governant de prioritzar. Com que ha pogut fullejar el document i veig que coincideix amb alguns d'aquests projectes o idees que s'hi exposen, ras i curt li preguntaré Pàrquing Jaume I, Plataforma del Miracle, habitatges buits, protecció de platges, pressupost per mantenir el patrimoni i podria anar més, com per exemple el 0,7% del pressupost, 0,7. El 0,7 del pressupost de la cooperació, menjador social, mobilitat sostenible, mercaderies perilloses, etcètera. No el podem ara desgranar. Sí. No, és molt complet, és molt complet. El 0,7, cal recordar que dels pocs ajuntaments que fins i tot en crisi econòmica del 2008 va mantenir la cooperació, va ser el PSC, a Tarragona. I això és veritat. I és dels pocs. Quan tots retallaven d'allà, ho va mantenir i és una despesa, eh? Però entenia que era un tema de concepte filosòfic, no? De com mantenien això i que la solidaritat sempre és un bon negoci i ho va mantenir el alcalde Ballesteros. El tema, per exemple, del Mamotreto, no? De la platja del Miracle. Clar, allò, titularitat estatal que es va fer... un fotimer d'anys, és un bodrio, allò, no?
crec que tota aquella zona s'ha de replantejar. Hi havia algun projecte, fins i tot, que parlava de fer algun espai també esportiu, colindant, no?, amb pistes, fins i tot de pàdel, etc, a la via del tren. No volíem que tot aquell espai està molt deixat, no? No té un relat, tota aquella part, no? Però ja et dic, el document aquest de la CET té molt bones idees. Per exemple, el tema de la vivenda pública, que jo els escoltava, ara la vegada que més vivenda de protecció oficial hi haurà a Tarragona de cop és el PP10, que és un projecte també de l'època Ballesteros, on hi haurà 440 o més vivendes de protecció oficial, perquè tenim el 10% de l'aprofitament de la nova construcció, més el 9,8% dels terrenys que ja eren d'Esmausa, no?, de l'empresa municipal d'habitatge. Clar, aquí tindrem 440 vivendes en règim de protecció oficial. No sé si pot dir el mateix el senyor Ricomà. Però hi ha molt bones idees, hem pres nota i tant que sí que moltes d'elles formaran part del programa. El president de la coordinadora d'entitats ha dit que es van plantejar constituir una formació política i que no descarta demanar el vot per aquells que s'afegeixin a les seves demandes. Vull dir que si vostè s'hi posa de cara, vostè i tots els altres candidats, feina feta que tindran per la campanya. Però, escolti, canviem de tema perquè se'ns fa tard i m'estiraran de les orelles. Ahir vostè també va parlar clarament dels creuers. De fet, es va comprometre a apostar per l'activitat creuerista que altres formacions, com la CUP, tornem a parlar de la CUP, qüestionen. I, de fet, cada cop hi ha més dubtes al voltant d'aquest model turístic entre la ciutadania, sense anar més lluny. Aquesta setmana s'ha constituït el col·lectiu Stop Creuers Tarragona, veïnat pel decreixement turístic. Com pensa que s'ha de gestionar aquest model? Decreixement turístic? De reduir, ha dit? Sí, així és com es diu la plataforma, el col·lectiu, vaja. Doncs jo el que vull és creixement turístic. És absolutament lícit la seva postura, com també ho és la meva. Jo tinc clar que no, que hem d'apostar pel turisme de qualitat, cultural, patrimonial. Hem de millorar la nostra oferta cultural. Hem de tenir una imatge diferenciada de la Costa Daurada. Crec que Tarragona té una altra oferta, diferent. Ni pitjor ni millor, diferent. Som una ciutat conjunt patrimoni de la humanitat, l'única de tota Catalunya. Crec que no, que encara podem explicar molt millor el nostre patrimoni. Jo crec que hem d'aprofitar tot el que tenim. La Universitat Rovira i Virgili, molt bona en història, arqueologia. Tenim Tàrraco Viva, que és un luxe amb el magíster, amb el Sarijol, no?, allà al capdavant. Jo crec que podem utilitzar la tecnologia per explicar millor, perquè les pedres parlin d'una vegada per totes. Mappings, la colònia Tàrraco, aquesta recreació de veritat, de la Tàrraco del segle I, després de Crist, amb els actors, les olors, els decorats, els menjars, els legionaris, tot, no? Per tal de fer-ho, fins i tot, et poso un exemple, tenir una galera romana al port, de veritat, una construcció d'una galera romana que sigui visitable, que la gent pugui tenir experiències, no? Però primer, senyor Vinyoles, potser convindria assentar tot el conjunt patrimonial de Tàrraco, que en alguns moments hem vist com els últims anys, doncs, perillava. De fet, fins i tot hi va haver una estirada d'orelles per part de l'UNESCO. Sí, hi ha... Mira, el tema de les muralles, hi ha un... Has tocat l'arrel del problema, que és el finançament de la conservació del nostre patrimoni. Tarragona és una ciutat de 2.000 anys d'història més. Mantenir-la és cara. És bonica, però és molt cara. No pot ser que si és un conjunt patrimoni de la humanitat només s'ho carreguin les arques municipals. Aquí tenim un problema, no? I per això nosaltres el que proposem és generar un consorci, com s'ha fet a Mèrida o Cartagena, altres ciutats, on formin part la resta d'administracions, de tal manera que tinguem un pressupost anual. No que hàgim d'anar a pidolar cada vegada algú perquè ens doni diners. Per exemple, amb el Pla Muralles, no?, que es va demorar i hem d'anar a pidolar a la Generalitat que ens doni diners. No. Formem part totes les administracions, el poder decisori, òbviament, el titular, que som nosaltres, però fiquin diners. Ministeri, Generalitat, Diputació, Ajuntament. I tindrem uns diners per tal de poder parlar d'aquesta conservació, estudi i divulgació, no?, del nostre patrimoni. Però té vostè raó. Sols no podem, eh? És una obvietat. Sols no podem. No podem. Que ens ajudin, no? Que és de tots. Que és un patrimoni de tots. Totes les administracions, eh? L'estatal també. L'estatal també. El que és de tots, com la ciutat deia també ara tot just fa una estona, en el que aposta per l'opinió del veïnat, s'ha de decidir també, i torno a recuperar el tema que li tocava ara tot just fa una estoneta, s'ha de decidir també si la ciutat vol o no el turisme de creuers i amb quines formes? Però anem a veure. Quins efectes
negatius nocius té el turisme de creuers a Tarragona ciutat. Si el problema que tenim amb els creuers no és que vinguin, és que la gent que ve en creuer només se queda entre el 5 i el 10% a Tarragona ciutat. Li torno a dir, molt lícit la postura que tenen aquests veïns i veïnes de dir que no volen creuers. Perfecte. També és lícita la meva que el que vull és que vinguin creuers i que no es quedi només el 5 o el 10% a Tarragona ciutat. És que molts venen aquí a Tarragona i marxen en autobús a Andorra. Andorra. O sigui, pares en creuer a Tarragona i marxes a Andorra. No, el que vull és que es quedin a Tarragona, que dinin als nostres restaurants meravellosos, que comprin a les nostres meravelloses tendes, que visitin el nostre enorme i gegantí patrimoni cultural. Això és el que vull, que deixin diners aquí, que generin riquesa aquí. Que no volen creuers? Molt lícit, jo sí els vull, per això estan les eleccions. Perquè la gent, si no li agraden els creuers, doncs que no ens votin a nosaltres. La gent que vulgui que hi hagi promoció econòmica, que hi hagi futur, que la gent se pugui guanyar la vida, ens pot votar a nosaltres. Aquesta és la sort i la màgia de la democràcia. I festes també. Ha dit que no marxin a Andorra i que es quedin a gaudir de la gastronomia, del patrimoni i també de les festes, de la cultura, de les tradicions. Escolti, aquests dies de Santa Tecla, sí, la nostra patrona. Com els diu vostè, ja ha marcat amb aquesta aplicació que permet seleccionar, sí, i que està causant... Està molt bé. Està molt bé aquesta aplicació. Molt, molt bé. Molt. Quants actes ha marcat? Jo moriré jove. Bueno, jove, ja no tan jove. Sí, sí, molt. Sí, però està molt, molt bé l'aplicació. Molt bé, molt bé. Sí, sí, la veritat que sí. I després tenim una cosa aquí a Tarragona que hem d'explotar a nivell mundial, són els castells, eh? O sigui, amb els castells tenim un filon que, de veritat, o sigui, no els agradaria a la gent que vinguessin aquí a veure els castells, per exemple? És que tenim allà, és una cosa única al món. El món, i que Barcelona ja ens va voler pispar el concurs bienal, ja ens ho va voler pispar. I aquí, cosa de tots, no se va permetre. Hem d'aprofitar-ho, això. És una... No sé, quan ho veuen els guiris i no tan guiris, al·lucinen amb els castells, que és veritat o no? I a la TAP, aquella imatge és, bueno, és gallina de piel, que deia aquell. El mes d'octubre, principis d'octubre, tenim aquest concurs de castells amb la prèvia jornada també de la Torre. En parlàvem precisament ahir en el programa. Senyor Viñuales, no ens podem agradar més. Li agraïm moltíssim que hagi acceptat la invitació del carrer major de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. A vosaltres, un plaer. Igualment. Que vagi molt bé. Bona tarda.